Hola, bon dia a totes i tots. Anem a fer una d'aquestes píndoles molt breus sobre alguna de les solucions que estan proposant-se en matèria d'habitatge per resoldre la crisi habitacional que tenim, no només a Espanya, sinó a d'altres països. No? Hem fet, per exemple, referència a alguna de les propostes del govern d'Espanya en darrers vídeos, si estan bé, si estan malament. No? És interessant que acaba d'eixir un llibre que es diu Abundance, de Ezra Klein i Derek Thompson, que són dos dels intel·lectuals mediàtics de l'esquerra demòcrata, de la intel·lectualitat demòcrata americana, que van donar molt de suport a Kamala Harris en la passada campanya electoral, i que han fet un llibre que és una manera de la guia del que ells pensen que hauria de fer el Partit Demòcrata per a guanyar una altra hegemonia social i política als Estats Units. I una de les coses sobre les que ells fan molt d'incapié justament és la crisi habitacional i el problema habitacional. I és molt interessant que per a ells, que són aquesta la demòcrata americana, Kamala Harris, no? Liberal, el que diuen és que s'ha de confiar en la iniciativa privada per construir moltes més cases perquè hi ha un problema d'oferta. No? I és molt interessant perquè això ressona ràpidament a Espanya amb el que ens està dient la dreta espanyola des de fa molts anys, i han fet experiments en aquest sentit, per exemple, la famosa reforma de la llei del sòl d'Aznar ja fa més de 20 anys, en la línia de dir, així és com hem de solucionar el tema. Però sabem que no funciona, i no funciona en la pràctica perquè en realitat no hi ha un problema d'oferta de sòl. El problema que hi ha és el desenvolupament del sòl que ja està. Els que creuen en el món de la liberalització i de que siga l'empresa privada i la gestió privada la que ho duga al davant, i diuen, no, clar, però és que no és exactament el sòl que volen les empreses. Ja, però és que no té per què ser el sòl que volen les empreses. I això de que, no, és que és un sòl, però no és el que volen les empreses, va i resulta que aleshores no ho desenvolupem. No, no se desenvolupa perquè no és suficientment rendible per al que ells volen i van transformant a poc, justament per mantenir els preus alts. I això no se soluciona liberalitzant més sòl. Liberalitzant més sòl tindries més o menys les mateixes promocions per a que els preus es mantingueren alts, simplement en uns llocs, unes localitzacions que interessen més a les empreses privades, però no al que les administracions públiques han decidit a partir de l'interès general. Aleshores, acceptant que sí que probablement necessitem més cases, i és evident perquè tenim un problema d'oferta, quina és la resposta? La resposta és que aquestes cases, si no les fa el sector privat, que té interessos per a no fer-les totes o totes de colp o totes al mateix ritme, les ha de fer l'administració pública, les ha de fer el poder públic. I tenim instruments per a fer-los. Tenim la gestió directa, tenim fins i tot que quan hi ha sol i que aquest sol està qualificat com a urbà per a fer cases, si no se fa en un termini d'un temps, la pròpia administració té el dret i la potestat de pagar, agafar el sol i a partir d'ahir fer-ho. Simplement no se fa. No se fa perquè no hi ha voluntat política de fer-ho. Però ara que tots tenim clar que aquesta és una de les solucions i que hem d'anar per esta via, doncs, per què no ho fem? Fem-ho!